Hola, lluneres i lluners, com esteu? Mireu, sabeu què? Jo, que sóc Marisol, vaig treballar a la lluna i vaig aprendre una cosa superbonica. Índia i Simó també van anar a la lluna quan eren xicotets, són padrins i van anar a l'escola. Doncs mireu, allà a la lluna vam aprendre a fer una cosa que se diu jocs de falda o moissaines. I per això avui el que volem fer és ensenyar-vos-ho. Perquè diu-vos-ho que allà a la lluna aquestes coses se fan i són superdivertides i ens encanten. Així que vos ho aneu a ensenyar, ¿vale? Vinga, a veure. Mira, anem a començar en índia i anem a fer olla de terra, olla d'aram. I diu, olla de terra, olla d'aram, olla de terra, patim patatam. I ara una que diu, mira, diu, agafa't bé, Índia, vinga. Al pas, al pas, al pas, al pas, al pas. Al trot, al trot, al trot, al trot, al trot. Una, dos i tres. Pagalop. Heu vist que xulo? Això ho podeu fer el pare i la mare. Però si feu això de galop, pues aneu a balejar. Digues, aneu en cuidado i agarreu-vos fort les Aneu en cordes. cuidado, mira, felo. I ara uno que mireu, que ens agrada molt, que diu, mira, este es el pare, esta es la mare, este demana pa, este diu, que no n'hi ha. i el xicurrín riu, que no n'hi ha pel cagarriniu. I ara el que més li agrada a Índia, expulseu el matalàs, Mira, vinga. Una, dos i tres. Simó, m'ajudes? Vinga, sense pegar fort, Això ho podeu fer el pare i la mare. Expulseu el matalàs, expulseu-lo, expulseu-lo, expulseu el matalàs, expulseu-lo pel què? Culàs! Ui, que cool, me l'has posat, el matalàs! I ara anem a fer una cosa, Índia, anem a canviar. Ara vindrà Simó, se ficarà damunt d'esta taula màgica que se va convertir en la taula de cuinar. Perquè avui és dissabte i anem a fer una... Pizza. Una? Pizza. I de què serà la pizza? De bacon. De bacon. Vinga, doncs anem a fer una coseta. Vaya, Primer anem a limpiar la taula. Després de limpiar, fiquem la farina i amassem. No, jo amasso. Amassa ahí. Simó, de què vols la pizza? De formatge i bacon. De formatge. I de cansaladeta, vinga. I què més? De pernil. De pernil. Vols una oliveta? Sí. Olivetes. Ara fiquem un xorrite d'oli, un poc de sal, I això blanc, això blanc. Això blanc, què és? Què és això blanc? Ou? No, l'altre. Mozzarella? Sí. Ah, mozzarella. A trossets, a talladetes. I ara agarrem la pizza, la fiquem al forn i se calenta. I ara, a veure si... Ai, que crema! Vinga, la tallem a trossets i me la mengem. I fins així els nostres jocs de falda i les nostres bensaines. Esperem vos hagi agradat. Adeu, lluneres i lluneros.